passat enguany, de novembre del 2007 a novembre del 2008, hem comptabilitzat 103 mortes, que són els noms de totes les pancartes que vegeu que estan portant així homes i dones. I carències tenim totes les del món, començant perquè no tenim ni un centre de recuperació integral, que no hi ha una atenció sanitària, no hi ha protocols d'actuació, els professionals no tenen una formació escaient per poder atendre a les víctimes de violència de gènere. És necessari un pacte d'estat per a combatre la violència de gènere. És necessari al País Valencià que hi hagi una conselleria de la dona, el mateix que en Madrid hi ha un Ministeri de la Igualtat. I és necessari que es destinen com a mínim el 5% dels pressupostos a les polítiques d'igualtat. La Generalitat Valenciana és absolutament cicatera i sols es destina el 0,07% del pressupost a les polítiques d'igualtat. I en això no es pot fer avançar la igualtat i, per tant, la lluita contra els maltractaments. No es pot negociar amb la sang de les mortes! No es pot negociar amb la sang de les mortes! No es pot negociar amb la sang de les mortes! No es pot negociar. Como siempre, las mujeres lesbianas aquí estamos apoyando las reivindicaciones de mujeres como somos. Es un día para la reflexión, porque aparte de... Hay muchas mujeres muertas por la violencia machista, por la violencia de género, y no hay que olvidar todas esas mujeres que día a día somos agredidas y somos víctimas del patriarcado y del machismo, ¿no? Sent que és molt dolent, que ningú se'n recorda mai, que les dones que estan prostituïdes, forçades, explotades sexualment, és el primer cas més flagrant de violència de gènere i en les estadístiques no venen mai, i denuncien també que les autoritats donen l'esquena al tema de l'explotació sexual, no existeix per a ells. L'objectiu és denunciar les morts, però no són les morts de dones, sinó la violència que a tot arreu està en el treball, en l'àmbit privat, en l'àmbit familiar, i d'alguna manera rebutjar aquest patriarcat que actualment encara està instal·lat en la nostra societat. De recolzament a la plataforma, a les associacions de dones que han convocat la manifestació del 27 de novembre i el nostre recolzament a la lluita contra la violència masclista, una lacra social en la que el PSOE i el govern d'Espanya han treballat intensament en les lleis, en l'acció diària del govern, però en la que tots encara tenim molta feina que fer de sensibilització, de compromís i també de responsabilitat ètica i en defensa de les víctimes. No podem consentir que aquestes causes que aboquen cap a una societat violenta i que tenen l'expressió més cruel en aquesta violència que s'exerceix contra les dones continua. Hem de parar-ho i la mobilització ha d'anar acompanyada amb mesures legals, socials, governamentals per acabar amb la violència en la societat i la violència específica contra les dones. Pensem que sense igualtat no acabarem mai en la violència de gènere, que és molt important. És molt important el que estaven comentant, que els homes prenguen també partit en aquesta lluita, perquè si no s'impliquen mai podrem aconseguir acabar en la violència. És molt important començar des de l'escola a ensenyar en igualtat, a respectar a les dones, a ensenyar el paper de les dones en la història, que han estat invisibilitzades tota la vida, i ja és hora de que se veja la nostra història.